Justament, la Comunitat Valenciana és la segona destinació en aquest tipus d'allotjament a Espanya. El 21% d'aquells que busquen un càmping venen a territori valencià. Nosaltres hem sabut per què. Adeu a la tenda de campanya i al sac de dormir que donen pas a amplis bungalows amb aire condicionat o wifi, perquè el càmping de tota la vida es reinventa. I ara estem entrant en un concepte més innovador de lo que són els càmpings i estem adaptant-nos a lo que són les necessitats de la gent. Ara s'imposa el confort en càmpings que inclouen serveis com un spa amb aigües termals. Puedes incluso hasta tener pensión completa si quieres, o sea, es decir, que podrías venir como si fuera un hotel. Tot un luxe per a tornar a casa com a nou després d'uns dies de relax. Així ni hi ha tablets, ni ordinadors, ni telèfons mòbils. I tot amb el plus afegit de l'entorn en contacte directe amb la natura i a només uns metres de la platja. De camping perfecto porque ahora cojo la bici y me doy una ruta por aquí, por la zona. Estic com a casa, a més està tot en plena natura. Amb esta transformació, el 40% dels càmpings de la comunitat són ja de categoria superior i la segona opció nacional més triada pels campistes.